El govern de Vila quedaria en mans de partits alternatius si avui es celebrassin eleccions. Segons l'enquesta que Periódico d'Eivissa i Formentera han carregat a Cibes, ni el PSOE pactant amb Podem ni el PP sumant amb Ciutadans aconseguirien els 11 regidors necessaris per governar amb majoria. La clau de govern quedaria així en mans de regidor d'Èpic o de la coalició proposta per a Eivissa. El govern balear encara no ha decidit quin mètode farà servir per erradicar les 16 cabres que encara queden vives en el Vedrà. La conselleria diu que esperarà a veure la resposta dels tribunals a la seva petició per intervenir a Sillot i després valorarà si les matarà a trets o si a caixa volta procedirà a l'extracció de les cabres vives, tal i com li demanen els animalistes i Podem. Hola, bona nit. Avui AENA ha publicat les xifres del trànsit de passatgers del mes d'octubre i ha augmentat un 2,9% en comparació amb el mateix mes de l'any passat. Més de 700.000 persones varen passar per l'aeròdrom Pitius el mes passat. Espanya és el que posa més passatgers i és que més puja, seguit del Regne Unit i Alemanya, que ha baixat gairebé un 5%. El Nadal ja ha arribat a Formentera, falta més d'un mes, però els operaris del Consell ja han començat a muntar l'arbre de Nadal. A poc, però més ràpid que de costums, l'esperit nadalenc va impregnant els carrers de les Pitiuses, però enguany la iniciativa la porta clarament el Consell de Formentera. Ina Cristina Ferrer, ja és a Eivissa. La karateka ha arribat avui amb la medalla a la mà. L'eivissenca ha guanyat el bronze amb la selecció en el Mundial que s'ha disputat aquests dies a Madrid. Nada, muy contenta con el resultado, bueno, satisfecha por haber conseguido una medalla porque siempre vas con la ilusión de traer una medalla, pero realmente es súper difícil y bueno, ahora aquí. Segons l'enquesta electoral que Periódico d'Eivissa i Formentera han carregat a l'Institut Balear d'Estudis Socials, si avui es celebrassin eleccions, les forces d'esquerra perdrien la majoria a l'Ajuntament de Vila i en el cas de Santa Eulària, el PP mantindria la majoria absoluta. A Vila, la clau de govern quedaria en mans de partit com Èpic, que conservaria el regidor que té ara, o proposta per a Eivissa, que aconseguiria un regidor. Ciutadans, per cert, entra a les dues institucions i Guanyem desapareix per complet. A 6 mesos de la cita amb les urnes, l'Institut Balear d'Estudis Socials ha fet una enquesta sobre la intenció de vot dels ciutadans a Vila i Santa Eulària. Tot i que els partits no han presentat les seves llistes, aquesta seria la situació a l'Ajuntament de Vila. El Partit Popular obtindria 7 regidors, un menys que en 2015. El PSOE perd 2 regidors i quedaria com a segon partit amb 6 regidors. Podem s'estrenaria amb 3 regidors els mateixos que aconseguiria Ciutadans. Ni el Partit Popular amb Ciutadans ni PSOE amb Podem sumarien els 11 regidors que es necessiten per governar amb majoria, així que les opcions minoritàries serien clau per formar govern. Tot dependria, per tant, d'Epi, que mantindria el seu regidor, o de la coalició proposta per Eivissa, que podria irrompre a Can Botino també amb un regidor. Los partidos de siempre están agotados. Los ciudadanos de Vila dejan claro que quieren un cambio a mejor, un cambio de rumbo, y por eso están depositando su confianza en Ciudadanos. Estamos contentos, pero al fin y al cabo solo son encuestas. La encuesta más importante es el 26 de mayo y para ello tenemos que trabajar. Pel que fa a Santa Eulària, el Partit Popular continuaria sent la força més votada i mantindria la majoria absoluta amb 11 regidors, un menys que en 2015. El PSOE conservaria els 5 regidors actuals, Podem hi rompria a l'Ajuntament amb 3 regidors i Ciutadans debutaria a Santa Eulària amb 2. Al igual que en Vila, Guanyem és el gran perjudicat d'aquesta enquesta. Amb un 2% dels vots no obtindria representació a cap dels dos ajuntaments. En altres, bueno, de la importància de l'unitat de l'esquerra i que bueno, encara queda molta batalla per donar. Guanyem Santa Eulària ja ha manifestat la seva intenció de presentar-se en coalició amb altres forces d'esquerra. Fer una llei per apuntar-se un tanto polític. Divendres els explicàvem a l'informatiu que el govern balear ha demanat autorització judicial per acabar d'erradicar les cabres que encara hi ha vives en el Vedrà. 4 dies després, la Conselleria de Medi Ambient segueix sense aclarir quin mètode faran servir. Des de Podem han demanat que no se les mati, sinó que les treguin vives i les donin en adopció. Diu la formació morada que val la pena assumir el cost i el risc afegit per les persones que això suposaria.
El govern balear no ha aclarit de moment quin mètode utilitzarà perquè l'illot d'Esvedrà quedi lliure de cabres, si recorrerà la matança de trets del febrer de 2016 o si, en canvi, procedirà a l'extracció dels animals vius, tal com li demanen els animalistes amb el suport de Podem. Hi ha moltes associacions i particulars que han donat la seva disponibilitat per adoptar-les i pensam que és una actuació que té un gran recolzament i suport social i polític. Diu Podem que val la pena assumir els riscos de l'extracció. Encara que sigui cara i arriscada degut a l'orografia que és molt abrupta de l'illot, pensam que serà sobradament compensada. Les declaracions de Podem han suscitat les crítiques de l'exconseller de Medi Ambient d'Eivissa i membre de Guanyem, Miquel Bericat, que ha acusat Podem de posicionar-se amb el Partit Popular amb la destrucció del patrimoni natural. Recordem que l'advocacia de la comunitat autònoma ha demanat als tribunals permís per erradicar les 16 cabres supervivents d'Esvedrà. Diu la conselleria que la intervenció és urgent, que els animals es reprodueixen molt ràpidament i que la flora endèmica de l'illot corre seriós perill. Més coses. El trànsit de passatgers de l'aeroport d'Eivissa va augmentar un 2,9% en el mes d'octubre en comparació amb el mateix mes de l'any passat. Segons dades d'AENA, publicades avui, més de 700.000 viatgers varen passar per l'aeròdrom Pitius el mes passat, repartits en més de 6.600 vols, gairebé un 6% més que l'octubre de 2017. Per mercats, Espanya és el que té més passatgers, seguit del Regne Unit, que ha pujat aquest octubre un 1,5%, i Alemanya, que ha baixat un 4,8% en comparació amb l'octubre de l'any passat. Des de gener ja han passat per l'aeroport d'Eivissa més de 7.700.000 passatgers, un 2,2% més que en el mateix període de 2017. I seguint amb moviments de passatgers, el trànsit entre Formentera i Eivissa s'ha reduït en 20.000 persones entre gener i agost d'enguany. Segons dades de l'Autoritat Portuària de Balears, en els primers 8 mesos de l'any, 1.475.000 persones han agafat el ferri per viatjar de Formentera a Eivissa, cosa que suposa un 1% menys que el mateix període de l'any passat. Si tenim en compte el trajecte contrari, el d'Eivissa cap a Formentera, la cosa canvia. El nombre de trajectes ha pujat un 3%. El PP de Formentera demanarà en el pròxim ple la compareixença del conseller insular de presidència, en Bartomeu Escandell, perquè valori els actes vandàlics de la passada nit de Halloween. Els populars consideren que aquests fets han traspassat els límits i que part de la responsabilitat es desconsell per no haver pres les mesures oportunes, encara que els populars afirmen que estaven alertats. Malgrat la gravetat dels últims desperfectes que varen afectar la biblioteca i altres indrets públics, cases i cotxes particulars, aquest tipus d'actes vandàlics no són aïllats. Per això, des del PP reclamen més controls policials i s'increment urgent del nombre d'agents. Els veïns van avisar els serveis de seguretat i no van obtenir resposta. Ara mateix se senten abandonats, se senten desprotegits i nosaltres demanarem en el pròxim ple que el conseller de presidència, en Bartomeu Escandell, ens expliqui per què no es va prendre cap mesura aquell dia i quines mesures han pres a partir d'ara. La Guàrdia Civil investiga la desaparició d'una dona que va arribar fa 2 setmanes a Eivissa. Es diu Núria Esther Escalante, té 52 anys i el seu fill porta dies sense poder contactar amb ella perquè té el telèfon apagat o està fora de cobertura. Pareix que la dona, que viu a Alacant, va venir a Eivissa fa 2 setmanes per buscar feina. L'última volta que algú la va veure estava a Sant Antoni. Es va instal·lar a casa d'un conegut, però des de finals d'octubre se li ha perdut el rastre. El seu fill ha demanat la col·laboració ciutadana per intentar trobar-la. I aquest cap de setmana s'ha celebrat la diada de les policies locals d'Eivissa. La cerimònia s'ha celebrat en el Palau de Congressos de Sant Eulari, on les administracions han condecorat gairebé un centenar d'agents de Silla. Sant Eulari ha acollit aquest cap de setmana la 12a edició de la Diada de la Policia Local d'Eivissa. En aquest acte, gairebé un centenar d'agents varen rebre medalles i condecoracions en reconeixement a la seva tasca. L'alcalde de Sant Eulari, Vicent Marí, va reivindicar el paper fonamental de les forces de seguretat en la societat.
La seguretat ocupa sempre les primeres posicions en la llista de preocupacions de ciutadans i també dels turistes que ens visiten. I per això aquesta ha de ser una de les preocupacions i prioritats pels qui tenim la responsabilitat de governar i donar resposta a aquestes necessitats. Per la seva part, la regidora de la policia de Santa Eulària, Carmen Farré, va fer una valoració positiva de la temporada. La valoració és positiva. És veritat que hi ha hagut un juliol i un agost que per la densitat de població sempre es complica més, però hi ha que també posar en valor que el grup, en aquest cas de la policia local de Santa Eulària, fa una tasca i posa molt de la seva voluntat per atendre a tot el que són les zones turístiques, que són les de més densitat. Malgrat això, el cap de la policia local de Santa Eulària, Juan Carlos Mora, demana un major esforç a les administracions per dotar les policies locals de més recursos. Bueno, el tema de los efectivos es uno de los factores más importantes. Entendemos que las limitaciones existentes por la normativa, por los recortes presupuestarios, pero sí, uno de los elementos importantes son los recursos humanos, además de otros elementos materiales que puedan hacernos más fácil la tarea. En la cerimònia de la Diada de la Policia Local d'enguany, a banda de reconèixer els agents que han fet alguna actuació destacable, també s'ha recuperat la distinció per tots els policies locals que porten com a mínim 30 anys de servei. Es Nadal ja pica la porta dels formenterers. Malgrat que encara estem a la primera meitat del mes de novembre, aquest matí operaris del Consell han començat a donar-li forma en el tradicional arbre que adorna cada any la plaça de l'Ajuntament. Per alguns es tracta d'una exageració, per als altres és una alegria, però està clar que la imatge no passa desapercebuda. Aquest muntatge prematur de l'arbre de Nadal es deu a raons tècniques i de planificació, però no deixa de ser una estampa bastant curiosa per ser avui només 12 de novembre. Yo vengo aquí en noviembre y llego y me encuentro ya que están listos para la Navidad, un poco temprano. Me parece que nos estamos adelantando al tiempo, ¿no? Que no estamos dando posibilidad de que suceda nada antes que Navidad. Vamos directo a Navidad y ya está. Me gustaría tener esperanza de que pueda haber otras fiestas en el pueblo o hablarse de otra cosa que no sea la Navidad, ¿no? Pasó antes el 8 de diciembre, se llama la Navidad. Pero bueno, muy temprano, sí, la verdad que está muy temprano para la fecha que está. Ja saben que el Nadal desperta l'esperit solidari que, en realitat, la societat pitiusa té despert tot l'any. La setmana que ve partiran cap als camps de refugiats de Lesbos a prop de 15.000 parells de sabates que ha donat la gent d'Eivissa i Formentera. Aquesta és una petita acció de la ONG Proemait, que es dedica a rescatar persones en el Mediterrani, però que també fa altres projectes solidaris per ajudar els refugiats a continuar endavant quan ja han tocat en terra. Uns 20 palets i prop de 15.000 parells de sabates. Aquest és el resultat de la campanya solidària de Proemait per ajudar a les persones que han estat rescatades al Mediterrani i queden en campaments de refugiats a l'illa de Lesbos. No solo se les rescata en el agua, sino que ahora se les está rescatando en tierra. Cuando una persona lleva 3 años sin esperanza, de ningún tipo de esperanza ni ilusión, eso es otro tipo de muerte. La societat pitiusa s'ha volcat en aquesta causa i en una setmana sortiran cap a Lesbos aquests palets. Estic molt agraïda a tota la gent d'Eivissa que ens ha ajudat, que han sigut tota la gent, que gràcies a ells s'ha fet aquest projecte, perquè jo sóc d'aquesta idea i sense la gent no se lleva a cap. L'Ocean Beach Club de Sant Antoni també ha volgut col·laborar amb Proemait i durant aquesta temporada han destinat una part de les entrades venudes a l'associació. Avui els han fet entrega dels sous recaptats. Són més de 4.000 euros que hem aconseguit recollir, els quals es sumaran a altres campanyes que estan fent per tot el territori nacional per poder sortir quan abans a poder fer feina a lo nostre, el que volem fer, que és rescatar persones. Proemait ha rescatat a més de 1.000 persones i assistit a més de 50.000. Per això, recaptar sous per finançar les missions és fonamental. Hi ha que recordar que ara mateix al Mediterrani Central no hi ha cap vaixell que estigui fent rescats. Ells tenen un al País Basc llest per sortir a salvar vides, però s'ha de continuar recaptant sous per poder allargar les missions. Per això, qualsevol contribució és necessària. Més coses. Prop de 1.000 alumnes mengen habitualment en els menjadors dels 18 col·legis públics d'Eivissa, un servei cada volta més demanat per les famílies que veuen en aquesta opció una alternativa per conciliar la vida laboral i familiar. A les escoles públiques d'Eivissa aquest servei està a càrrec del càtering Solivera, que pot presumir de tenir la millor nota de totes les illes.
Aquest és Vicent Marí, el cuiner del càtering Solivera, l'empresa concessionària del servei de menjador dels 18 col·legis públics de la Major de les Pitiuses. Vicent comença la seva jornada a les 6 del matí preparant els ingredients per cuinar els més de 400 menús d'aquest col·legi. Ho fem tot casurà i casero d'aquí, tot aquí passem a les mans, tot. La base dels seus plats és el producte local que tracta de conservar l'essència de la gastronomia de l'illa. I bueno, intentant conservar el que és la tradicionalitat i el bon fer des de l'inici fins al final. Dietistes adapten el menú a les necessitats dels estudiants. En aquest sentit, aquest càtering pot presumir de tenir la major nota de les Balears. Però quin preu té aquest servei? La mitjana no arriba a 7 euros, quantitat que estableix el Consell Escolar del centre i que varia depenent del servei de monitors. Per ser clau per difondre bons hàbits. Ensenyi hàbits i rutines d'alimentació i higiene. El que intentem és no ser cambrers. Per això, l'administració ofereix ajudes per compensar aquestes despeses. Aquest any, 250 famílies les han demanat. El darrer curs foren 279 els alumnes beneficiats. I és que aquest servei està cada vegada més demandat per tal de poder conciliar millor la vida familiar i la laboral. Seguim parlant de menjar, en concret d'un dinar per 500 persones. Cada any la penya independent celebra un dinar de matances per a seus seguidors, amics i familiars per fer una jornada de germanor que sempre és tot un èxit. Els sous que es recapten també ajuden en el club a tirar endavant, sempre amb el suport de l'Ajuntament de Sant Joan. La penya independent ha celebrat aquest cap de setmana el seu tradicional dinar de matances, un dinar que la directiva del club organitza des de fa més de 30 anys, no només per recaptar sous, sinó també per passar un dia de germanor entre tots els simpatitzants de l'entitat. El menjador del camp municipal d'esports es va omplir de socis, esportistes, familiars i amics, junts per a gaudir de l'arròs de matances que es va preparar per a l'ocasió. Varen ser 54 quilos d'arròs i 90 de carn. Les xifres que es manegen per donar de menjar unes 500 persones són impressionants. Pues hem fet arròs de matances per 500 persones, hem posat 54 quilos d'arròs i espero que m'ho quedi una miqueta per que hem treballat. I ara aquí tenim la frita de porc, que hem posat quasi 90 quilos de costelles, panxeta, llom, i uns altres 80-90 quilos de patata frita, pebrera vermella, pebrera verda, pebrassos, ais, falta veure si nosaltres i la càmera pot menjar una mica, perquè si no, no ho passem bé, eh? I el resultat va ser espectacular. Estava boníssim el arroz. Ya el año pasado estuvimos aquí y la verdad que es un evento que está muy bien organizado, que es bueno para el club, para el pueblo, y la verdad que está, aparte que está todo buenísimo, todos muy contentos. Els alumnes de 6è de l'escola de Balançat varen aprofitar l'èxit de convocatòria del dinar per recaptar sous pel seu viatge d'estudis, encara que no tenen gaire clar on aniran. Aún no lo sabemos, pero creo que a Benajever. Amb aquest dinar de matances, la penya independent recapta cosa de 20.000 euros, encara que després de pagar tot el menjar i el beure en queden uns 5.000. Aquesta entitat, entre altres esports, té divisions de bàsquet, futbol, natació i gimnàstica rítmica. I des de la directiva agraeixen molt el suport que reben també des de l'Ajuntament de Sant Joan per poder portar a terme totes les activitats que organitzen i competicions que disputen. Deixem ara sí de parlar de menjar, perquè Eivissa ha inaugurat avui el cicle divulgatiu sobre fortificació, que durarà fins aquest divendres, impartit per l'Institut d'Història i Cultura Militar de l'Exèrcit. El cicle, que és gratuït, fa un recorregut a través de la història de les fortificacions. El cicle està dirigit a alumnes universitaris o llicenciats relacionats amb la història i el patrimoni arquitectònic, i es farà fins dijous a la seu del Consell d'Eivissa i divendres a la sala capitular de l'Ajuntament de Vila. Aquest cap de setmana la moda Adlib ha visitat la Bridal Experience de Mallorca. Allà dissenyadors eivissencs com Antoni Bonet o Napiluca Bayarri han protagonitzat la passarel·la on ha obert la fira, on els complements també han tingut un paper important.
L'ús dels dissenys al lli per ocasions tan especials com les bodes no ha parat de créixer en els darrers anys i a Eivissa també és un lloc cada vegada més sol·licitat per formalitzar els enllaços. S'han quintuplicat les bodes que es fan a Eivissa. Per tant, el turisme anunciat és molt important i els nostres dissenys al lli, que són totalment artesanals i avui dia més, estan de moda les bodes blanques, que són aquelles bodes que no solament la núvia va de blanc, sinó que van tots els convidats. Sis dissenyadors eivissencs, en Toni Bonet, Ibi Moda, Piluca Ballarri, Mònica Màxim Ibiza, Vintage Ibiza i Virginia Balt han set els encarregats d'obrir la Nuptial Bridal Experience de Mallorca, presentant dissenys innovadors per una ocasió tan especial. La fira s'ha celebrat aquest cap de setmana al recinte Palma Arena i també ha comptat amb la presència de models de renom que han lluït vestits al lit. Para mí ha sido una oportunidad increíble de representar a Eivissa, de representar la moda de Live, que soy seguidora número uno, y además poder vestirme de nuevo con este vestido tan maravilloso de Virginia ha sido para mí un regalo. Aquesta fira ha congregat més de 70 expositors del sector relacionat amb les bodes, des de roba i restauració fins a música i espectacles. Els complements al Live també van tenir un paper important a la fira. Suministros Eivissa patrocina els esports. Aquest migdia, la karateka eivissenca Cristina Ferrer ha tornat a casa. L'esportista lluïa la medalla de bronzo que ha guanyat aquest cap de setmana a Madrid a la competició per equips del Mundial de Karate. La selecció sènior femenina d'aquesta disciplina va poder repetir l'èxit davant de 139 països que hi varen participar. Encara que en el torneig individual la medallista es va sentir decebuda per perdre la segona ronda, na Ferrer s'ha mostrat molt satisfeta per el resultat de la competició de grups, amb 0-2 davant de l'Iran. Gràcies a aquest triomf, la selecció es manté en el podi, fet que la karateka ha valorat molt positivament. Un principio muy mal, yo, y hablo por parte del equipo porque nos pasó lo mismo, caímos en segunda ronda y vas con el objetivo de una medalla, aparte que el individual como te daba más puntos de cara a un futuro. Y luego en el equipo pues nos animamos, nos subimos, dijimos la segunda bala que tenemos y hay que conseguirlo, ya lo hicimos y nada, súper bien al final. Gran partit de la UD Eivissa a domicili contra el Granada, on va guanyar per 0-3 davant d'un rival complicat que duia 3 jornades sense perdre. La UD avança així 2 posicions a la general i queda desena amb 17 punts. Els homes d'en Palop continuen així per el bon camí. Per la via ràpida, així va resoldre l'UD Eivissa el seu enfrontament davant el filial del Granada. Partit matiner va arrencar a les 10 del matí, com matiner va ser el primer gol que va portar la rúbrica de Sergio Cirio. La pilota portava rodant només 240 segons quan el més llest de l'àrea aprofita un rebuig del porter local en un tir inicial de Xabelo. El partit estava on volia Andrés Palop i només 8 minuts després el panorama era molt millor. Rodado feia el 0-2 creuant la pilota lluny de l'abast del porter. Els locals van tractar de reaccionar, però la defensa celest i Àlex es van mostrar infranquejables. I dalt la pegada es va traduir en una inclusió de Rodado frenada amb penalt. Xavero Magistral va fer el 0-3. No es portava ni mitja hora de partit i la UD ja havia fet bona part dels deures. En la segona part, els homes de Palop van controlar el partit i el tècnic va donar entrada a Armenteros i Herrera. Amb el pas dels minuts, l'objectiu era prolongar la bona ratxa amb la porteria a 0. Faltant 5 minuts, Àlex va fer una parada de mèrit, la cirereta per augmentar a més de 360 minuts sense tindre que replegar una pilota del fons de la seva porteria. La UD ja veu més a prop la zona noble de la classificació.
Bona jornada també a tercera, on cap dels equips Pit i Usos ha perdut i dos es situen al capdavant de sa taula. Parlam de la Penya, que va guanyar a domicili per 2-3 al Ferriolense i es manté líder, i del Formentera, que després de guanyar el Son Cladera per 3-1 a segona, es col·loca segona a sa classificació. El Sant Rafel també va guanyar per sa mínima a un rival difícil. El Platges de Calvià i puja a sa novena posició i el CD Eivissa queda setè, després d'empatar a un amb el Poblense. Nova jornada pràcticament victoriosa per als nostres i un empat en el partit estrella disputat a Can Mises. El il·lusionat CD Eivissa va firmar taules davant el Poblense, un dels màxims favorits del grup. Cristian Terán va posar per davant en el marcador als de Puma amb una genialitat, baixar la pilota en el pit i després míssil des de la frontal que acaba la gàbia. Però apenas 15 minuts després, en el 39, Pons feia l'empat per als visitants. Punto bueno en un campo muy difícil de puntuar y contra un rival que a mí me ha gustado muchísimo. Yo creo que es justo el empate por las oportunidades de los dos y el mano a mano que también ha sacado Marco. Un partido muy bonito para el público, ¿no? De tú a tú y muchas ocasiones de gol que podía haber caído de parte de nosotros. En la represa, els vileros anaren a per els 3 punts. Ortiz amb una cabotada a l'esquadra. Windeo Terán tingueren la victòria, però finalment s'hagueren de conformar amb un empat que, això sí, trenca la ratxa de 7 victòries del Poblense. Aquesta fita l'ha igualat el Formentera, que es va desfer per 3-1 del Son Cladera amb dos noms propis, Alberto Górriz i Víctor Ruiz. El nou va obrir el marcador en la primera part i va rubricar el seu doblet en la segona tras una jugada individual de Víctor Ruiz. Minuts després, Alberto li tornava el regal a Víctor. Hemos generado bastantes ocasiones y nos ha faltado un poco pues estar un poco más finos de cara a gol, pero bueno, el equipo ha tenido paciencia y al final han llegado las ocasiones, han llegado los goles y ha llegado el resultado. El Formentera es col·loca segon per darrere d'una Penya que va obtindre una victòria d'ofici al complicat camp del Ferriolense. Vidal va avançar als de Raúl Casany, però els locals van voltear el marcador. A punt d'acabar el primer temps, Crespo va empatar i en la represa Pipo va firmar el 2-3 definitiu, que s'afiança com a líders. I a sa creu, importantíssima i treballada victòria del Sant Rafel davant el potent Platges de Calvià. Diego va ser l'autor de l'únic gol del partit i el guardameta Hugo va tancar la porteria d'un equip de Vicente Román que s'afiança en la zona mitja alta de la classificació. Per demà tindrem un cel amb algun núvolet despistat i temperatures amb pocs canvis. El vent serà del nord-est, fluix, i a la mà hi haurà força 3 o 4 i marejol. I passat demà seguirem amb algun núvolet per es matí i per la tarda s'anirà tapant una miqueta més. Les temperatures seguiran estables i el vent serà de l'est, fluix, a la mà força 3 o 4 i marejol. Avui acabam amb el concert que en Joaquín Garli va oferir ahir divendres, es divendres, en el Centre Cultural de Jesús. Una actuació que forma part de la gira del seu darrer disc Sin Techo Tour. Recordin que a les 10:05 tenen una cita amb el programa Mira Sant Joan i en acabar arriba es Deportez amb en Paco Pérez. Que passin una molt bona nit i fins demà. Buenas noches, qué sorpresa. Esperaba verte aparecer de nuevo. Veo que te has sentado bien verte tan lejos. Pero si hablamos de mirada, sigue siendo arrolladora y enfermiza. Y yo sigo siendo el mismo. Ya no sé qué hacer, qué quieres que te diga. Ha pasado tanto tiempo. Tanto que no entiendo cómo puede ser que vuelva a ser o siga siendo lo mismo que soñaba. Soñaba estar tan alto, agarra fuerte de mi mano que me he caído. ¿A qué vienes a buscar a ti? Para que casi, casi, casi. Prometer amor eterno cada noche.
estómago, que gritan escondidas por nosotros.